Torrents, que va acabar amb un bon morat a Sui. En futbol, després de presentar ahir l'entrenador del centenari, ara tant Albert Ferrer com el director esportiu Miquel Àngel Nadal han de començar a prendre decisions sobre la plantilla d'escurs 2015-2016. Hi ha jugadors que acaben contracte i que esperen una cridada del club, és el cas de Biel Company, que espera renovar, però que encara no sap res. També s'hauran de decidir altes i baixes, com l'arribada d'un davanter. Tornar a comptar amb Xisco Jiménez serà complicat. El tècnic del Córdoba, José Luis Oltra, compta amb ell i a més té una fitxa molt elevada. El president del club andalús, Carlos González, ha reconegut avui a IB3 que si Xisco demana partir no li posaran problemes. Això sí, com és recordar que el davanter va perdre la titularitat a Córdoba quan Ferrer va arribar a la banqueta andalusa.